Açò em sona. Val. I aquest teclat de colors també. Vale. Però aquest espai, de segur és nou. On estem? ¿Vale? A eso le llamamos un lenguaje joven y fresco. Veig que tenim cares noves, però també cares conegudes. Ah, i nova capçalera. Ho tenim tot llest per a començar aquesta nova temporada de Telegrafies. Oh, espera, falta jo. Ah, sí, la nova veu en off. Benvingut, Jaume. És que no trobava el despatx. Com us heu canviat... Sí, ja, ara estem en l'edifici B. Nova temporada, nova imatge, nova gent, ja saps. Mari, ens estan baixant el volum. Doncs vinga, dona pas i comencem. En el Telegrafies d'avui... Telegrafies, una mirada al campus de Gandia, és ara Telegrafies 2.0. Hem canviat de nom, però som els mateixos, ens hem modernitzat i hem evolucionat. Com l'eslògan diu, evolucionem amb tu. Comencem de nou una nova temporada de Telegrafies, és la sexta. És evident que Telegrafies al llarg del temps ha anat evolucionant i ha anat evolucionant sobretot per la gent que ha estat portant-lo endavant. En aquesta sisena temporada som un total de 60 persones col·laborant en aquest programa. Entre ells, la majoria són alumnes de comunicació audiovisual i també de teleco, d'imatge i so. I durant aquestes 6 temporades, durant aquest recorregut, han col·laborat un total de més de 300 alumnes, també d'aquestes 2 titulacions principalment. Este projecte, que la veritat que ha agarrat una forma meravellosa, va néixer de la mà de Manela, l'anterior directora del campus, i va estar dirigit i portat endavant sobretot per Fernando Canet. Això ha anat creixent al llarg del temps i ha anat evolucionant al llarg del temps per diversos motius, per la il·lusió, l'alegria que posa la gent que participa en ella, sobretot per Mari, que ha sigut alumna d'aquest campus. Això ens omple a nosaltres de veritat, d'emoció, no dic d'orgull, però sí d'emoció, i per què no, també d'orgull, saber que hem sigut capaços de poder tirar endavant un programa d'aquest durant 6 anys, cosa gens fàcil, han sabut buscar recursos, han sabut buscar a la gent adequada. Enguany el programa s'emet en telesafor.com cada divendres, així com en UPV Televisió també cada divendres. A més de les emissions en aquestes 2 televisions, s'emet al nostre blog, també el podeu veure penjat cada divendres. Jo penso que la Universitat Politècnica forma ja part de l'ADN d'aquesta ciutat i nosaltres, que el nostre grup està a punt de complir 80 anys de pertinència també a aquesta comarca, també penso que forma part d'aquest ADN, penso que unir aquestes sinergies positives amb el fi de treballar un mitjà de comunicació i la gent que està instruint-se per a ser uns grans professionals de mitjans de comunicació, aquesta simbiosi és l'únic que pot portar-se molt positiu i temes molt positius a un retorn, jo penso que imminent. Per tant, per a nosaltres és un plaer poder col·laborar a la Universitat Politécnica y rebre un programa del nivel que te Telegrafies. Hola, me llamo Alberto. Hola, yo soy Ana. Somos de primero de Comunicación Audiovisual y esto es Telegrafías. ¿Has dit Telegrafías otra vez? Sí, No. Som estudiants de Comunicació Audiovisual de primer curs y estem en Telegrafías. Estamos aquí con nuestro primer montaje y estamos viendo las dificultades que tiene esta tarea. I ens apuntarem a Telegrafies per una reunió que varem anar i Mari ens va recomanar que estaria bé perquè ens ajudaria en la nostra experiència, ¿no? Y probablemente esta sea la mejor forma de aprender. Telegrafías nos ayuda a tocar las cámaras, a mirar los guiones, el montaje, la edición del vídeo, nos ayuda con todo. Y es brutal. I estem molt a gust. Sempre fantàstic a veure com la gent li posa il·lusió, entrega, ganes, força. Moltes vegades venen en aquesta cara d'innocents de saber allà on van, que estan començant els seus estudis i ja venen així a fer una pràctica i veuen en si el que és una televisió privada allà, no? Però després acaba plasmant-se en una llavor i una tasca, jo penso que necessària per a nosaltres també, no? Perquè ens aporten frescura,
ens aporten moltes vegades riquea i imaginació per damunt de tot, no? I aquesta imaginació és la que moltes vegades queda plasmada també en televisió. Yo soy Ina, tengo 17 años y estoy aquí en el grupo soy primero de comunicación audiovisual y he decidido apuntarme a Telegrafías porque considero que es un programa que nos puede venir bastante bien a la hora de aprender, cosas que no creo que vayamos a manejar en la carrera. Y este programa lo he conocido gracias a una amiga que está aquí ya lleva unas 2 temporadas y me lo recomendó y por eso he decidido venir y me ha gustado. Hola, jo sóc Inés i vaig decidir apuntar-me a Telegrafies perquè vaig veure alguns treballs d'ells per internet i me van agradar i me va parecer una idea prou interessant per a poder treballar el manejo de la càmera, de tot un poc, i coses que en realitat en classe no dona temps a veure ni sa paciència. Aquest és el nostre primer reportatge que vam gravar la setmana passada i ara l'estem editant. Vam anar al Cinefòrum a veure la pel·li Mulholland Drive y res, a veure què queda. Se puede hacer un reportaje a la semana que sea aceptable para emitir y no cueste tanto trabajo. Prova d'això, la col·laboració estreta que tenim amb els estudiants és que el nou grafisme d'aquesta 6ª temporada, el grafisme que estem començant a llançar, la nova imatge, ha estat realitzada per 2 alumnes del màster en postproducció digital que han fet molt bon treball, Camilo Rosas i Adrián Marroquín. Són 2 alumnes, un era de Bogotà i l'altre era de Mèxic, que van treballar molt dur perquè la seva tesina era la nova imatge que estem llançant ara. La imatge és més tecnològica, hi ha un canvi molt radical. Ens fixem en un nou eslògan, que és Evolucionem amb tu, per a que durant aquestes primeres 5 temporades que hem mantingut aquesta imatge en tons més rojos, a passar a uns tons més negres, més oscurs, més metal·litzat tot, i jugar encara amb el que són les ondes. Juguem amb aquesta essència. Des d'abans d'estiu vam haver de plantejar una estratègia i vam plantejar tots els passos a seguir per a donar a conèixer aquesta nova imatge, però sense que siguera un canvi tan radical, perquè la gent ja té al seu cap el que és el logo de Telegrafies i no podíem d'un dia a un altre canviar aquesta imatge com si no haguera passat res. La segona promo, que es va llançar fa uns dies, es veu com aquesta nau espacial entra a una bola d'energia i simbolitza aquests 5 anys de Telegrafies, tota l'energia que hem tingut els propis alumnes fent tots aquests reportatges, totes les il·lusions, les ganes i tota l'energia que hem posat nosaltres a l'hora de treballar. Realment, el que jo m'he ocupat en aquesta transició ha sigut en donar a conèixer aquesta nova imatge en quant a les xarxes socials.
Sobretot, la funció principal ha sigut la de renovar tot el blog. El blog que té un canvi radical. Bé, així podem veure el blog, que té un nou disseny. Hem passat de tonos marrons i rojos a tindre colors grisos i metal·litzats. A més, podem veure les novetats d'aquesta temporada, com van passant les imatges. I, a més, és molt important els enllaços a totes les xarxes socials on estem, tant en Facebook com en Twitter. Les noves seccions que tenim enguany, moltes són ja velles conegudes, altres han evolucionat, com diu l'eslògan. D'entre elles podem destacar la secció del Telegrafies i el Teleutopies, mantenint la secció del Teleutopies amb una nova mirada utòpica, una nova pregunta que llancem a tots aquells que entrevistem. Les revolucions en la història del món no les han fetes els obrers i els treballadors en si. S'ha fet sempre la classe estudiantil. Entonces, tal vegada perquè estan més instruïts, perquè venen amb noves idees. Per tant, són els estudiants, avui per avui, els que han de donar-nos les idees per a poder eixir de la crisi. Sobretot els que tenen més possibilitats de poder agafar un camí nou. I aquest camí nou, tal vegada ells puguen ser més visionaris i veure on va el futur de cara a un present immediat. Per tant, és el que jo vull, que me conten, que me diguen, bueno, jo faria això, faria aquesta forma, treballaria d'aquesta manera. I segur que en aquest brainstorming, aquesta tormenta d'idees, estem convençuts que podem lograr tindre bones idees per a plasmar-les. En lloc del Telegrafies, enguany s'emetrà una píndola d'innovació, que és una secció innovadora, com bé diu el seu nom, i que ens donarà unes xicotetes lliçons i ànims per emprendre cada setmana de diferents maneres. En un mundo globalizado donde la industria nuestra tradicional se ha desplazado básicamente a China y a países de Oriente, es muy importante para los territorios posicionarse de cara al futuro. Las industrias tecnológicas emergentes, ¿de acuerdo?, son una buena apuesta de futuro para un territorio como la SAFOR, que además tiene como ventaja el tener una universidad tecnológica como es la Universidad Politécnica. Aquí, en este campus, somos una comunidad de 200 profesores aproximadamente, de los cuales muchos de ellos son investigadores. Hay grupos de investigación importantes que están produciendo resultados muy interesantes y estamos intentando o vamos a tratar, a través de nuestro programa de innovación, el poder transferir todo ese conocimiento que haya acumulado aquí en esta universidad al territorio para que se transforme en riqueza, en forma de productos innovadores, nuevos, productos de mercado que se puedan comercializar. Yo este año me encargaré de la sección de Píndoles. Píndoles es una pequeña sección que lo que intentará será transmitir las ganas de seguir innovando, las ganas de seguir creando y para que los jóvenes no nos quedemos en casa y de la misma forma que estas personas que estarán en esta sección mostrando lo que ellos realizan, cómo ellos innovan con pequeñas ideas, para que todo el mundo pues siga innovando, siga creando y alentar para que salir de esta crisis creando. Con este apartado dentro de Telegrafías lo que pretendemos es un poco mostrar qué es lo que estamos haciendo, cuáles son los pasos que vamos dando de cara a poder incorporar toda esta dinámica de innovación dentro del territorio, cómo nos interactuamos con las empresas que hay, ¿vale?, y cómo nos relacionamos con el entorno tanto a nivel de empresas como a nivel de alumnos, de estudiantes, ¿de acuerdo?, que en realidad son ellos el futuro y son los que tienen que en el futuro pues emprender y formar nuevas empresas y relacionarse con la universidad para que se produzca esa transferència de tecnologia. Després la nostra secció de creacions canvia a millor, anem a tindre més varietat, anem a tindre més continguts. Tots els divendres de mes, el primer divendres del mes, s'emetrà la nova secció realitzada per estudiants d'ací del campus, però que es troben ara d'Erasmus en Turquia,
que du per nom Carretera i Manta, una secció molt treballada i que ve amb un esperit Erasmus molt gran i molt xula, la veritat. Una de les principals ciutats de Turquia. Un munt d'olors, sabors i noves sensacions ens esperen. Aquesta és la nostra experiència Erasmus. Benvinguts a Carretera i Manta. Després tindrem els típics videoclips, curtmetratges, animacions, spots realitzats per els propis alumnes del campus que per a que no se queden en un caixó es mostraran en aquesta secció. I també tindrem la nostra secció d'humor, el FREC, la secció que l'any passat va néixer i que ja conegueu, que intenta dur a terme accions reivindicatives en el campus, però sempre es passa alguna cosa i els ix malament. Després tindrem els nostres reportatges sobre activitats del campus esportives, culturals, de teatre, de qualsevol tipus. I no anem a oblidar el nostre vessant per motivar els estudis científics i els reportatges científics que des d'ací el campus els investigadors duen a terme cada any. Anem a començar la 6a temporada de Telegrafies gràcies a l'ajuda de la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, la FECIT, que és la fundació que fa possible aquest programa i en el qual volem fer arribar a la societat el que fem ací al campus de Gandia de la Politècnica. En especial tenim dues seccions que ens agrada ressaltar perquè són en contacte molt directe amb la gent de fora de la universitat. Una secció és la Universitat al teu centre, que ja vam començar l'any passat, en el qual fem xerrades als instituts i els ensenyem un poc la producció científica i el coneixement que tenim ací amb la intenció de motivar a la gent jove per a que s'interessi per la ciència i qui sap si li interessa treballar en la ciència i treballar amb nosaltres. Tenim una altra secció que posem en marxa enguany, és Trencant Barreres. El que volem en aquesta secció és que la gent de col·lectius que no sol tindre accés a les activitats de divulgació científica, com persones amb alguna discapacitat, o persones que estan malaltes, o col·lectius de gent desfavorida o gent que està en la presó, Estrenem nova secció a Telegrafies anomenada Trencant Barreres, una secció en la qual ens acostarem mitjançant el llenguatge audiovisual cap a col·lectius en risc d'exclusió social. En aquest primer reportatge assistim al Discapacine, un festival de cinema sobre discapacitats. És que aquestes persones se senten protagonistes i sàpiguen que també han de contribuir al desenvolupament científic de la societat, que necessitem a totes les persones per a que ens ajuden a millorar esta societat i per a que iscam d'este batxe hem de remar tots. Per què és important Telegrafies? Telegrafies naix com una activitat de promoció dins del campus de Gandia, fa ara ja 6 anys. Però, a més d'aquesta activitat de promoció, que es coneguera el campus, així com els estudis que hi tenim, crec que ha anat a poc reforçant-se amb l'activitat formativa que es dona als alumnes que participen cada temporada en el programa, ja que els alumnes que participen i que col·laboren fent reportatges no només adquireixen pràctica en el mitjà, sinó també formació amb els softwares d'edició, formació amb les càmeres, amb els recursos tècnics dels quals disposem, i el que seria una posada a punt dins del mercat laboral, des de la pròpia universitat. La telegrafia, sobretot, és la gran finestra del campus de Gandia a la societat nostra, perquè allí som capaços de contar, som capaços de demostrar el que fem i com ho fem. I això al mateix temps implica molts alumnes que estan formant-se en el nostre campus i que es permet realitzar i formar-se en diverses actituds professionals que el dia de demà tenen que fer. Per tant, és un doble element, per una part didàctic i per altra part difusor de què és les coses que passen al campus. Estic segur que vos encantarà aquesta nova edició del programa de Telegrafies.
Això és tot. Ara sí, ja podem començar la sexta temporada amb més continguts, més seccions, noves cares i amb moltes ganes de treballar, de crear, d'innovar. I per acabar, us deixem amb un tastet de la nova secció des de Turquia. Fins el pròxim programa.